Bueno, pues va Dani Parejo a treure la falta, perfilada una miqueta cap a la dreta. Llunyana, possiblement busque la prolongació de cap. En el nou de la primera pot treure Dani Parejo. Parejo que la penja, el remat de Munir, al travesser. Un minut després que el Depor errara un penal, que li anul·laren un gol. Falta per al València que vota Dani Parejo. Remata de Can Munir. Ho fa el travesser, el rebús i arriba a Ezequiel Garay, que li pega a trencar i suposa que la pilota va fora de l'abast de Germán Lux i va dormir a la porteria. Marca el València, la desafortuna. Salia més de Boro en el 10 de la primera. Marca Ezequiel Garay. València 1, Deportivo 0.